Encantat de participar. Jo crec que s'estan llançant moltíssimes idees. Jo crec que supera la capacitat dels que estem escoltant aquí i a fora de com li podem donar-li coherència a tot plegat. Jo crec que FemCat aquí tindrà una feina a fer més enllà d'aquesta jornada d'intentar trobar el fil conductor al voltant de les qüestions que ens preocupen. Jo ara, inevitablement, escoltant-te, m'ha vingut alguna cosa de la meva anterior vida, perquè vaig ser ponent justament de la transposició de la directiva de la informació financera. De fet, vaig ser diputat fins a la primavera del 19, per tant, vaig ser ponent encara de la llei aquesta del 18 i, efectivament, l'esforç que es va fer en el tràmit parlamentari va ser anar més enllà que la transposició que havia fet el govern en forma de Real Decret Llei. El govern va transposar les directives d'informació no financera amb Real Decret Llei. Espanya sempre transposa tard, molt tard, les directives. Estàvem ja fora de termini. El govern va aprovar un Real Decret Llei que reproduïa el text legal de les directives. En el tràmit parlamentari vam introduir més nivell, més que més rigidesa, vam ser més exigents respecte al que esperàvem de la informació no financera. Vam introduir la necessitat que un tercer pogués auditar, que és un canvi rellevant, i vam introduir, a més, aquesta possibilitat d'opció a les empreses de més de 250 treballadors que entraven en vigor, jo crec que era el gener del 2021. El que ja no sé també és la implementació pràctica que està tenint la llei. I abans, amb la intervenció de la Joana i d'algun altre de vosaltres, es deia també que en general a Espanya els marcs legals van en la línia dels marcs legals del nostre entorn. No fem males lleis, però en canvi en el que no som tan eficaços és en fer les polítiques públiques que desenvolupen aquestes lleis. Però vaja, aquí em distrauria de l'objecte de la sessió. Perquè jo, en aquesta reflexió tan àmplia que estem aquí plantejant, volia llançar 2 o 3 idees. Una primera idea. En el repte de la corresponsabilitat, crec que hem de ser també prou conscients, i almenys crec que a mi em toca dir-ho, en el que no tota la responsabilitat podem pensar que depèn en exclusiva de les empreses i dels seus directius i dels seus propietaris. Sobretot, a més, i en algun moment algú ha fet menció, quan tenim el gruix del nostre teixit empresarial el conformen microempreses i petites mitjanes empreses. És probable que si algú que està en la gestió d'una microempresa o una empresa ens estigués escoltant aquest matí, el nivell d'angoixa que se li podia introduir seria molt rellevant. Per tant, davant del repte, jo crec que hem de ser conscients que l'empresa té una responsabilitat, i aquí s'han dit coses molt rellevants, però que hi ha una principal responsabilitat de caràcter col·lectiu, que correspon a les polítiques, als marcs legals, als canvis culturals. I que sense aquestes regulacions, aquestes polítiques públiques i aquests canvis culturals, pretendre que des del voluntarisme les empreses afrontin un repte d'aquestes dimensions, ens equivocaríem i molt. I estem en un repte de caràcter comú, col·lectiu, públic, en el sentit que és de tots, a més, per una qüestió que no ha sortit, que algú crec que l'ha mencionat molt de passada, però que crec que és molt fonamental. A Espanya i Catalunya tenim una crisi demogràfica evidentíssima. Les nostres taxes de fecunditat són les més baixes de tots els països de l'OCDE. Estem en l'1,2, 1,3 per fill per dona en edat fèrtil. Vam tindre un lleuger repunt a mitjans dels anys 2000, però ara, i ara amb la pandèmia, hem tornat a baixar. I aquest és un argument molt rellevant perquè expressa un problema que és una manca de benestar. O sigui, l'absència de fills en una societat avançada expressa un manca de benestar d'aquesta societat, de manera molt evident. No és que la gent no vulgui tenir fills perquè és més mandrosa, és més egoista, s'ha convertit en més postmaterialista i vol anar de vacances al Carib
i anar més vegades al teatre. No és això. La gent no té més fills, les dones no tenen més fills perquè no es donen les condicions perquè aquesta maternitat es pugui exercir. I això, a més, ho compartim en el conjunt d'Europa, els països mediterranis, els que estem en el sud, i, per tant, té a veure en algunes qüestions vinculades a la regulació política. I segona cosa, no és només un problema de manca de benestar, el fet que les dones no vulguin tindre els fills. Totes les enquestes de tota Europa indiquen que, en general, la gent que no vol tenir fills perquè és la seva opció, som una minoria, jo soc d'aquests, som una minoria, el gruix de la gent vol tindre fills i el gruix de la gent vol tindre més de 2 fills, al voltant de 2 fills. És el que indiquen tots els estudis. Per tant, aquesta és la manca de benestar, però l'altre és molt evident que si nosaltres com a societat no afrontem en totes les conseqüències aquest repte, el repte demogràfic, a banda d'aprofundir en el nostre malestar col·lectiu, té unes conseqüències econòmiques desastroses. O sigui, una societat sense nens i sense gent jove, i una societat bàsicament amb gent gran, és una societat que entra en decadència econòmica. Al marge de les virtuts que tindrà els boomers, quan els boomers ens comencem a jubilar i les nostres demandes com a consumidors que revolucionaran moltes les empreses, l'oferta de serveis, l'oferta de productes, algunes activitats col·lectives, és molt evident, però, que una societat en què els joves tendeixen a ser una minoria molt minoria és una societat que no té dinamisme econòmic, que té menys consum, que té menys capacitat de promoure projectes, que té menys dinamisme econòmic. Per tant, aquest és el problema de la crisi demogràfica, que està molt vinculada al debat de la corresponsabilitat. Perquè en aquestes qüestions, els països tradicionals, diguéssim tradicionals, molt tradicionals, en el que les dones no han tingut aquesta incorporació massiva en el mercat de treball i en els que els valors són molt antics, diguéssim, la demografia funciona a l'antiga manera. Un únic proveïdor, que és l'home que treballa fora, la dona que es queda a casa. En els estats tradicionals, la demografia funciona. En les altres societats que la demografia està funcionant són les societats avançades que han transitat clarament cap a la corresponsabilitat dels homes en la cura dels fills. I singularment, en el cas de l'OCDE, que és on nosaltres ens hem de mirar, quan observem les taxes de fertilitat dels països escandinaus, i Regne Unit el model seria diferent, però dels països escandinaus estan en l'1,7, ara estem a l'1,1, 1,2, 1,3, quan pugem una miqueta posem a l'1,3 i ara ha tornat a baixar. En aquests que estan a l'1,7 ho són també amb moltes més dones incorporades en el mercat de treball que tenim nosaltres, amb corresponsabilitat dels homes en la criança dels fills, clarament, amb més corresponsabilitat dels homes de la criança dels fills i amb més dones presents en el mercat de treball, més fills es tenen en el si d'aquestes famílies i, lògicament, en aspectes de polítiques públiques. I en aquests aspectes de polítiques públiques jo em voldria destacar-ne dues. Una que ha sortit i que és molt rellevant, que és tota la cobertura de la cura de la petita infància, del context 0-3. En el que l'oferta, sobretot pública i assequible per a les famílies, és molt clarament insuficient. Dades d'un estudi de la Cambra de Comerç publicades el gener del 2020. A Espanya, el 51,8% de les famílies no escolaritzen el seu fill en la franja 0-3 per l'alt cost del servei de cura. A la resta de la Unió Europea és només un 16%. Per tant, una política de país que es necessita és una extensió d'una oferta de 0-3 a l'abast de la immensa majoria de les famílies. Sense aquesta política de 0-3, reclamar la conciliació és una utopia perquè la gent, i abans s'explicava, o no treballes o t'has d'inventar-te solucions. Aquest és un dels grans. Jo crec que en la reflexió, i aquí fem CAT, que té la dimensió que té, la transcendència que té,
Seria bo que també liderés des del món empresarial un discurs a favor d'aquesta marxa, d'aquesta política, i si mireu a més aquest estudi de la cambra del 20, veureu que no només hi ha l'efecte, diguéssim, de garantir un major benestar per les famílies, sinó que és un instrument fonamental en la lluita contra la pobresa infantil. Per les famílies menys afavorides, com més aviat s'incorporen en aquest tipus d'oferta, més possibilitats hi haurà també de que evitin el fracàs escolar i l'abandonament prematur del sistema educatiu, a banda de ser també un factor generador d'ocupació. Per tant, en la corresponsabilitat necessitem una bona cobertura del 0,3. I segona política, que és la política del xec servei en l'àmbit de les necessitats de les famílies en els que els dos progenitors estan incorporats en el mercat de treball. Hi ha multitud de serveis que les famílies que viuen a les ciutats necessiten a la seva vida quotidiana i que tenen a veure amb necessitats de la seva llar. Des d'un servei de cangurs fins a un servei puntualment que puguin acompanyar en alguna persona dependent que està vinculada a tu a l'hospital, des d'una petita reparació a la casa, el servei domèstic de manera molt singular i molt massiva en el nostre cas. Aquest tipus de serveis que les famílies necessiten i utilitzen, avui per les condicions de mercat, per les condicions de l'oferta, estan majoritàriament a l'economia submergida. Els costos de l'adquisició d'aquests serveis en l'economia formal són més cars, substancialment més cars de l'oferta de l'economia submergida. I tenen molt a veure en aquests aspectes de conciliació de la vida familiar i personal. Singularment, França i Bèlgica, també alguns dels escandinaus, han desenvolupat en els darrers anys tot de polítiques que faciliten que la compra d'aquests serveis que són bàsics per a la conciliació es produeixin en l'economia formal a través, bàsicament, de reduir els costos de contractació. A través de quines mesures? Mesures de... I el cas que a mi més suggerent trobo que és el cas francès i el cas belga. El cas francès va ser fundat a França en el seu moment com la llei Borloo, pel nom del ministre de Treball que la va promoure en temps de Jacques Chirac, ja té uns quants anys. Permet que l'adquisició d'aquests serveis a França van identificar fins a 60 activitats diferents. Una que tan pifa com la persona que treu a passejar el gos la van incloure en l'oferta aquesta. Són en la compra d'aquest servei, és deduïble de l'impost de la renda, és deduïble de l'impost de societats si l'empresa ofereix com un benefici en els seus treballadors, si li aplica un IVA reduït i la contractació d'aquestes persones hi ha un percentatge de la quota de la seguretat social que està assumida per l'estat francès. És una política que a França té un cost fiscal, Va ser interessant què va succeir a França durant la crisi financera anterior, perquè caldria, allà alguns que ens ho miraven des de fora deien, ara els francesos ara, amb la lògica de l'austeritat, reduiran la seva despesa fiscal i es van limitar a reduir el catàleg d'activitats que estaven en l'oferta i incrementar una miqueta l'IVA, però van mantenir el gruix de la política molt convençuts que si treien aquesta política, aquests serveis tornarien a l'economia informal, a l'economia submergida. L'impacte macroeconòmic va ser rellevant en termes de creació de fer emergir llocs de treball, uns quants centenars de milers a tota França, i d'irrupció d'una xarxa de petites i mitjanes empreses, tant de l'economia social com de l'economia mercantil, que ofereixen aquest tipus de serveis. En el discurs polític que justificava aquesta política, a la banda dels aspectes macroeconòmics, la idea del benestar per les famílies, de les famílies que home i dona treballen per facilitar la conciliació, era central. Concloc, en aquest repte, i aquí s'han dibuixat multitud de plantejaments, hi ha aquestes dues polítiques públiques que necessitem, crec,
que apareguin amb força i que juntament amb l'argument, diguéssim, de la igualtat de gènere, de la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, necessitem incloure clarament el repte demogràfic. Ens fa com a vergonya parlar del repte demogràfic. En alguns moments pot semblar que parlar del repte demogràfic és conservador, però els països més avançats del nostre entorn, on hi ha més benestar per a les persones, ho van tindre molt claríssim, molt clar. I van decidir posar en marxa moltes polítiques, també aquestes, en aquest camp dels serveis de les persones, per recuperar el dinamisme de les seves societats, convençuts que la gent ha de tindre els fills que diu que vol tenir i que no ens podem permetre el luxe d'una societat envellida, decadent, que perdrà dinamisme econòmic i, per tant, a la llarga també la capacitat de generar benestar i oportunitats. Invitar FemCat a liderar aquest discurs. Gràcies.